¿Dónde vamos? La liamos. ¿Dónde vamos? La liamos. Tontolaves, bon dia. Avui a pas, a l'último paraíso. Qui sap de què va ja sap on som. Una mica de vinileo, swimbite, coses per la carpa, fatica, cucaratxa, ric, veurem. Potser baixa poc. Ai, ai. Què? Faig anar al Freddy i veig peixos en superfície petits. Els dec espantar. Això vol dir qui són. No, l'altre per... Ah, mira. És així, eh? Ah? Ai, quina lòquia. Com et cagaries a les calces si me'n pico un? Estic mirant. Les roquetes d'aquí darrere, sangles, aquí, per no tenir el sumet de primera, ja. Ja. Quan hi ha aquí ara, quan passem per sobre? 9. 9 ja? Baixant. 8 i mig. Fondos no hi seran, no? 8 metres? I llampugues. 20 metres de fons ram. Sí, però és que no els pesques pas. El Baz le gusta estar en un sitio donde al lado de el cauce del río. Que se sienta seguro. Si encuentras un sitio donde hay piedras y al lado es profundo, es un sitio de bass. Probablemente se encuentra el bar. Uno de los cambios más importantes en el comportamiento de estos peces es que pasan de estar mucho tiempo en aguas someras a aguas profundas. La razón es bien sencilla. Las aguas profundas le dan a los peces mucha seguridad y tranquilidad. Con esto no quiero decir de que los peces grandes siempre estén en aguas profundas, pero sí que van a tener aguas profundas muy cerca. Estas aguas profundas le darán al pez mucha seguridad. Si pican las moscas del sangre, no te va a picar el bar. T'estan cosint, no? No, no picat uno aquí. Tito. Què? Què és això? Ah, no sé, ha sortit alguna cosa. És una gran passiva en sangles, tio. Tito ha vist passar un siluro Com venia, tio? i li ha cardat davant i ha fet... i se l'ha cardat tot. I estarem 20 minuts a treure això.
Bueno, deixa'm-ho disfrutar, sanglos. T'agafo el fil. Què vols que tiri endavant? Barca. Si tú preguntas por mí, te van a decir de todo. Que soy bueno, que soy malo, que por la noche me drogo, que siempre estoy amargado, que soy un tonto y un flipao, que todo lo que yo tengo a mí Vamos, date, me lo bro. han regalado. Pero la vida es así, nadie sabe nada de nada. Lo que gusta en mi país es joder y criticar. Yo no te voy a mentir, yo no me pienso ocultar. Mi madre me parió así, y así son las cosas. Y es que a mí me suda toda la polla, a mí me suda toda la kilos has de polla. fer, Lo no? que no 15 piensen kilos? de mí, lo que no piensen de mí. Y es que a mí me suda toda la polla, a mí me suda toda la polla. Lo que no piensen de mí. Por mí no preguntes porque puede que te insulte colocado en el barrito para no perder la costumbre. Voy con la ropa de ayer porque aún no he pasado por casa. Vengo de resaca de estar perdiendo la plaza. Me gusta la priva, los porros, la mala vida. Tomar la birra fría, cagarme en la policía. Lo que hablen de mí por ahí también lo creo, pero me la suda Con una porque yo burbuja no me encara, quiero. Aprendimos a base de malo, de fumar, Estaba. de un calo, de dormir en el calabozo. Por la rampa que nos pillamos, voy con el canal más barato. Acabo de salir hace un rato, escapando de los furgones llenos de chivatos. Y es que a mí me suda toda la polla, a mí me suda toda la polla. Lo que todos piensen de mí, lo que todos piensen de mí. Y es que a mí me suda toda la polla, a mí me suda toda la polla. Lo que todos piensen de mí. I si l'ansala, bro? Oye, mi hermano, he escuchado que van diciendo por ahí que Bravo. somos una banda de borrachos indecentes. Sí, hermano, seguro Sí que que son son los mismos máscaras. cabrones que dicen que somos unos fumetas y unos delincuentes. Va, pero tranquilo. Tranquilo, Te digo tranquilo. yo que son los míticos pijos chupaboyas que van hablando mal de toda la gente. Pues que le follen bien fuerte. Y es que a mí Buah, me tío. suda toda la polla, a mí me suda toda la polla. Lo que ¿Cuánto todos va a piensen pasar? de mí, lo que todos piensen de mí. Y es que a mí me suda toda la polla, a mí me suda toda la polla. Lo que todos piensen de mí. Te va a tenir. Y es que a mí me suda toda la polla, a mí me suda toda la polla. Lo que todos piensen de mí, Está pasmado. lo que todos piensen de mí. Y es que a mí me suda toda la polla, a Ojalá mí más, me bro. suda toda la polla. Lo que todos piensen de mí. Aquestes mosques, tio, estan tocant la polla. No es pot tirar un tronc, no, al final? No, perquè he vist com picava sangles. No, potser és més llarg. Ui, te veus com ja treu les bombolles? Ara sí. Ara sí. I un marsellot, ha sortit. I tu Ara les sí. bombolles. A les sangles. Per quin cantó pujarem? Per aquest? Que si hem de petar alguna canya sigui teva. Ah, no, que aquests són les meves. Per allà. Per què? Ah, no, no. No, aquests són les meves. Ui, Va cap al que contra les sangles. L'has vist, no? Com picava? sí, sí, és molt guapo. Ara vull així, no? Sí. Està fent l'últim rotet ja, tio. Va, tinc sort que va enganxat el vinil a la punta, saps? Que vull dir que no ho tenia gaire clar. Jo crec que si ens anem fixant en veurem més, Sí. Cada dia queda l'últim. L'últim canvi de banda. No, cabron. Ah, se'n marrana, Clar, és que no és l'equip, no? No. És el límit per aquest equip. Jo crec. Més quilos ja. Malament, clar. Això, ojo, tira endavant? És cap a un cantó, sí. Com cap a un cantó? Vale. M'ha vist la cara i ha tornat avall. Sí, no li has agradat a sang.
Això passa a vegades. Si és que has de 3 whiskies seria diferent. Uau! El seu ho he agafat. I t'ha picat per aquell cantó. El cantó bo, no? No? És que l'he anat a sí? ficar a la boca, L'ha notat més que la vida. ¿15 quilos sangles o no? És bàscula, no? Sí. Està allà, Home, no fa pas 10 quilos. No. No l'he vist bé, però està mirant-li la cara i no... Oh, fill de puta. Que aniria bé... Potser podria agafar l'altra mà. Ara sí, sangles. Molt bé, sangles. Ah, sí, sí. Per 25 quilos, Què? No fa pas 25 quilos. Què dius? Que no els fa. Ah, no. Bueno. Agafa les delicates. Uf, està ben clavat, no? Sí. Ah, para, que em clava les dents. Però si portes guant. No, perquè quan no... No és antisilur? No. El deixaré per aquí, que quedarà un merder que no vegis. No. A veure, Què vols? agafa'm un drap. Jo l'agafo, tu fes-me fotos. I amb què l'agafes? Amb les mans. Vale. Jo he notat les dents molt... És de ben afilada, sangles? T'ho dic en sèrio, Ho tens? Sí, té. Cabron, sí, clar, per aquí sota. Espera't, m'he d'aixugar igualment. Surt. Mare, quina partera. A part t'has de posar aquí, que és el sol. Ah! Quina partera, has dit? Va, anem. No, home. Però és molt difícil. Què? Quan pesa? Jo dic que no arriba a 15. Jo dic 14. Això deu ser amb lliures. Sí, està lliure. 22 lliures. Ja ho traduirem. Sí, són 11 quilos. Adéu, Silurito! Vas amb la cucaratxa. Sí, no? No em mato. Utol. Ara m'he enganxat. No. Canvia el canya. Puc ser tan gilipolles. No, senyors, que puja aquí davant. I què faig? Ara, va. Atenció, hem vist un xiluro. Fes-te marxa enrere, gai. Lo estic fent, marxa enrere. Tot és el nostre. No sé on estava jo, Has de... No et tanquis, no, al revés. Vale? Una mica més. Vale, sí, vale. Està amb el morro ficat a dins les algues, tio. Puta mare, perfecte. Com perfecte. T'he dit per davant de les algues. El veus o no? Veus el cua que hi surt? Sí. No he vist sangles. Està bé, però està a l'altra banda, tio. O què li he tirat a sobre? Que fora aquella pedra que estava allà. I que vingui recte? Clar. I no s'enganxarà? No hi ha un xiluro.
un tron? ¿Qué va? Un siluro, Tito. És un siluro. Sí? Oh, clar, va fatal de pescar. Ui, ara sí. Com se l'ha semblat, mano. Sí? ¿Lo agafas o lo agafas? No. Es más rápido que yo. Trobem. Trobem. On tens el mòbil? Això és amb el teu. Té les alicates aquí. Vols el mòbil? És que no sé on estan. Uf, no sé què he clavat. Bueno, vista sangles. Negre, tio. Agafa'l tu. Ahí està. Quin dorillo. Està pixant. Bueno, agafa com el tenies. Com el tenies? No sé com el tenia. Sí, és com en diu, no? Sí? Sí, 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 sí. Va, si dona pel que dona. Bona, bona, bona. Catch and release. Punyito. Juicy Perch. Com sempre està pixant i nyec. Va. Fas foto? Tens vídeo, no? Eh? Que faig foto. Amb aquest pepino. No? I així queda una foto que som un peix de 3 quilos. Sí? Llàstima que no podem fer els ulls més petits. I això també hem de veure. Sí. Bueno, els carpes s'han ficat amb molta seguretat, Sí, bueno, però és que al final no es ficarien enlloc. He fet baixar, mira com hi ha anat aquests vasos. Que santes sangles, tio. Són del primer any. S'han tirat, però. Es tiren hasta... A tu se't tirarien. Els domingos es tirarían. Pues sí que como vino y vienen de... Puto, Sí, ets la cua allà. sangles de Jodocon. Hòstia, molt bé sangles, tio. Com el casco. Pues tirant-li per fora, per davant, molt quasi bé tocar fora a l'aigua. Aquesta canya te'l petaré. Aquí, perfecte. No es mou, fill de puta. No, estàs penjant. Has penetrat o no? Tu se't penetraré. Penetres sangles, tio. Clar, no penetres, tio. A la que penetris...
Ui, és molt. Ja ha picat. Ha picat? Molt bé, sangles. Mica de gràcia, Arnau, tio. Oh, és que ha passat per aquí sota. Ah, però clar, has vist jo el que he fet per sota, no? Sí, però és que aquí deu haver un tronc gros. Mira si pots agafar... Què has d'agafar? Aquí hi ha un tronc gros, tio. Què surt? Sí. Vas, màsters. Ah, i és el peix? Jo abans el veia. No he aquest tronc gros, però sí. Aquí és, Sí, està aquí, el veig. Ja em deixa? Si puc disfrutar? No. Està enganxat amb aquesta mà. Què vols, tio, endavant? Sense que serveixi de precedent, perquè poques vegades passa, però en aquest cas en Tito tenia raó, el carret estava massa fluix. Com que aquesta canya era la que feia servir per pescar el vas amb swingbait, tenia el carret fluix. Això Per no pescar sembla els silurus tan- així a peix vist, això no fent sembla tan vores fort, no? amb arbres i brutícia, el carret està a tope. O sigui que la que pica ja puguis aixecar el peix i fer-lo sortir per dalt. O sigui que sí, en aquest cas, fallo meu que el carret estava fluix. No tornarà a passar. Ara és el moment que un home té que fer el que té que fer. No em volies banyar, cabron. Tu? Ja, deixa. Però cal, tenies que dret a fondo, tio. Tot eren branques d'aquestes. Però per sobre. Si et passa per sota ja merda. Però si ja l'ha picat per sota. Ai, el meu on m'ha picat. Estava a terra, així. Anem qui pot més. Però tot i això, ben executat. Es petarà la canya. T'ha donat voltes, saps? El carret està massa fluix. És raro que no s'arrenqui la puta merda aquesta, tio. Va, però si no ha arrencat ell ja... No? Se t'acaba d'escapar. I va. Què? Espanto o no? Sí. Està en llenya? Qui va? Molt. Se m'ha liat amb el... Ah? Se m'ha liat aquí, tio. Pensava que era una patada. Si molts cops piquen sense moure. Estava esperant... Sí, estava... Sí. I fer... Sí. Ui, el veig. Qui va? T'hi va, sí. Para. Para, mira, que n'hi ha un. Vols tirar tu? No, cabrón. Home, és que fotut. Encara hi és. Uf, ara ja no. Espera't. No sé com queda gaire. Bueno, sangles. Aquestes canyes que amb tanta nosa sangles, tio. Sí, clar, no, si l'ideal seria que vingués jo aquí sense canyes i ensaurar-te els peixos, sí, perfecte. I que t'avises on són els silurus i després els agafes tu. I fer fotos. I fer foticos. Sí? Sí, ja. Oh. No.
No, perquè jo no... Oh, pensava que t'hi havia anat, Sangles, tio. Pensava que t'hi havia anat. Els bons són els que estan ben, sí, allò que... Perquè jo crec que és postura de caça. Eh? Jo crec que és postura de caça. No és estic reposant aquí, és estic esperant que vingui una... Mogui alguna que m'ho costat. Sí. No mou alguna, nec. Oh, mira, puta negra. No ho veig. Sí. Per darrere. Tira endavant. No veus per darrere? No. Ah, sí. Uf, i com estava? Per davant? Per davant. Uf, se m'ha tancat el puto carret. Quin desastre. Potser que t'hi havia. Ara es mou, però se'n va. Molt bé, Tito. No l'ha vist per el solet, Sangles, no? Dentro de la canyuda? Sí. Ujol! Per esperat, Tito, tio. Bueno, si deixes agafar Si ja tenia el celebret i l'has volgut tirar en l'aire. 3 picades, tio. Vaig cardar un xàter. Eh? Cardar un xàter. Ara poder cardar un xàter, no? Ara cardar un xàter, Clar. no? Fuà, m'ha costat una canya aquest base, tio. Una palms, no? Més o més? Sí, tio. Està guapo, és un bon meló, Bàscula, Sangles, va. Posa't, tio. Vull haver cascat 3 basos en aquesta recta, Sangles. Què va? Quilo 400. Què? No marca, tio. Joder, Sangles. Està sol. Quilo 985, és impossible. I tant, que fa quilos, no sé. Tem, Però fica. és el gordo que està. Fica. És molt desacredita, saps? Para, torna a treure. Fuà, quan... No toquis. Vale. Què? Quilo 980. Que ets enredís. Uai, t'ha rentat la cara. M'ha costat la puta canya, tio. No beber, no fumar, no tomar droga. És que el teu nivell de motivació és molt alt, Tito. És molt alt, tio. L'he vist com venia i dic, el pujo per aquí sobre. El tiro a la cara, tio. Que m'ha saltat per l'altra banda de la barca, tio. Com ets? Saps que em vaig canviar de gorra, tio? I una gorra bolera, roxi bolero. Jo m'hauria d'haver posat el sombrero. Oh, Sombrero de palla és el millor, no, si porten els avis aquests del Delta i això, És fresc, passa aire, et tapa el clatell, et tapa el clatell. et tapa el clatell. Et tapa el clatell. El clatell és vida, Sangles. Aquí hi ha aquelles cases, no? Està, que ens fan el 20, així.
Sí, el vi no està pas mai. No. Els cinquets dels arbres. No dau. Fish. Oh! Com te'l menjaves amb putes patates, tio. I tu com corria agafar el sol de sangles? Sabia o no? Com te'l menjaves amb putes patates. No, que em clourà els pinches burros. El compañero no quiso seguir el patrón y se dedicó a la pesca de la bicicleta, que también está bien. Fa, he volgut engegar la càmera i he parat de collar. Hi ha un altre sangles aquí. He tirat aquí, Rambat ja ha sortit de... Si que s'ha vist els com t'ha picat. Mira-ho. El veus o no el veus? Sí, mira com hi va. Ho has vist? Sí. I és o no? Tira. Espera. Què és això? Què és això? Aquí el tens. Molta bardo. Vas descobrir els pantalons, sangles? I t'està començant a fer niu ja. Sí. Ja? Està posant impressió la cosa, sangles? Sí. Com hauré de guanyar? No, no arriba, no arriba les coses. Corre, ensenya'l que se m'està a punt d'acabar la bateria. Big Bass Dreams. Big Bass Dreams. Tito. Aquí? Vale. Bendiciones y buenas noches.